La casa de la Yuca, de Jane Clark i Brita Teckentrup. Aquest lloc tan especial que veiem aquí és on viuen les cuques de llum. És casa seva. Les cuques de llum tenen una llum a dins, una llum brillant i fosforescent. Però, espera, falta una cuqueta de llum. És allà i està tota sola. Es diu Yuca. Digue-li, hola, Yuca. La pobra Yuca sembla trista, oi? S'ha perdut? Vegem si la podem ajudar a tornar a casa. Per on comencem? Oh, mira, hi ha una llum brillant entre els arbres. Serà casa seva? Tira la pàgina per veure-ho. No, no és casa seva. És la lluna gran i brillant damunt del Margus vispejant. No passa res. I aquells raig de llum d'allà? Serà casa seva? No, no és casa seva. És un far que brilla i guia els vaixells que es gronxen damunt de l'aigua. Ara la Yuca ha descobert una llarga filera de llums que es mouen. Serà casa seva? No, no és casa seva. És només un tren que passa rarament per la via. Però els llums del tren són tan bonics que la Yuca els vol seguir. Digue-li, més de pressa, Yuca! I ensenya-li a volar molt de pressa, així, movent les mans. Caram, això és anar ràpid! Fixa't, on som ara? Som a la gran ciutat i aquí hi ha llums brillants per tot arreu. Però és casa seva? No! Aquí no és on viuen les cuques de llum. Aquestes llums són massa brillants. I on és ara la Yuca? S'ha tornat a perdre. Pots assenyalar on és? Exacte! És aquí! Gira la pàgina de pressa perquè pugui sortir volant d'aquí. Molt millor. Aquest és un parc preciós i tranquil. Però la pobra Yuca segueix molt trista. Necessita trobar casa seva. Potser si demanes un desig... Demana un desig a un estel fugaç. Aquí hi ha un munt d'estels fugaços. Tanca els ulls i demana moltes ganes que la Yuca et trobi ben aviat el camí a casa seva. Espera, segur que són estels fugaços? No! Són... cuques de llum! Segur que saben el camí cap a casa. Pots seguir el seu rastre brillant amb el dit i dir «Vola, Yuca, vola!» per ajudar la Yuca a seguir-les. Fins a casa seva. El teu desig s'ha fet realitat. La Yuca està molt contenta d'haver arribat a casa amb les seves amigues, les altres cuques de llum. I ara digues molt fluixet «Bona nit, Yuca!» i envia-li un petó de bona nit. «Bona nit!»